Pues ara ja hem entrat, hem pujat a aquest nivell d'aquell dalt, d'aquesta sala, la Juan Caballero, que està dedicada fonamentalment a exposar les col·leccions que tenim aquí a càrrec del Consorci. La més important d'aquestes exposicions és la col·lecció de miniatures Llobera. I perdona, una cosa abans de mirar les miniatures, hi ha algunes peces que són úniques, com per exemple aquest canó petit. Bueno, això són morters. Vale. A mi em falta una mica I aquí tenim la jerga militar. 3 morters, un és aquest, un altre és el que tenim a l'altra banda i un altre és aquest morter d'aquí. Són peces totes del segle XVIII, construïdes en el XVIII i utilitzades en el XVIII. Això es van fabricar per Sevilla o així? No, aquesta no et podria dir exactament d'on són, però jo diria, a gros que eren fetes a Barcelona, totes. A Barcelona, vale. I això sí que tenim garantia completa d'aquests 2 canons que tenim de bronze, que ja ho mirarem més endavant, que aquestes sí estan fetes a Barcelona, a un edifici que havia de foneria de peces d'artilleria a la part baixa de la Rambla, molt a prop del port. El que es diu ara Rambla de Santa Mònica, tota aquella part sud, a prop de les Atarassanes, també. Altres coses que tenim aquí, que ja anirem veient algunes d'elles, les més demanada per part de col·leccionistes és veure aquesta col·lecció de miniatures dita col·lecció Llobera, perquè el propietari, qui va fer construir a especialistes totes aquestes peces de militària, per dir d'alguna manera, era el senyor Lloberes, que era un particular de Barcelona, molt aficionat a les miniatures. Representa els efectius d'una divisió d'infanteria dels anys 1920. 1920, I estan materialitzades totes les seves unitats d'acord i disposades en aquestes vitrines d'acord amb la normativa de com havia de formar i desfilar unitats en aquella època. Davant de tot tenim un petit grup d'oficials, que significa que és el general en cap, podria ser de la capitania de llavors de Catalunya, que està disposat a veure com desfilen per davant d'ell tota aquesta divisió. I la divisió va formada, porta a davant el seu cap, un general de divisió, amb el seu estat major i les seves primeres unitats de protecció del seu quartel general. Una pregunta, perdona que t'interrompi. Això abans estava en un altre lloc. Bueno, aquesta història té molta història, aquesta col·lecció. Aquest senyor que es va fer aquesta col·lecció, la volia per ell, però després va veure que no era normal tenir a casa aquests 100.000 soldats. I ho va cedir a una institució pública, que em sembla que era el propi Ajuntament de Barcelona. I estava exposada a Barcelona en un edifici que hi havia al peu del funicular del Tibidabo, aquella part alta de Barcelona. Estem parlant dels anys 20 o primers del 30. A l'arribar l'any 31, això diu la història, el govern republicà li van intentar obligar a que les banderes que eren fetes dels colors de la monarquia, les canviés i li posés els colors de la bandera republicana. I ell llavors va dir que no, que aquesta era una divisió dels anys 20, que la bandera era la bandera de l'any 20 i no tenia per què posar la bandera de l'any 31. Es va enfadar i ho va replegar tot cap a casa. Ja passada la guerra civil i començat el nou règim i de més, quan en l'any 64 l'Ajuntament, el general Franco,
va donar a l'Ajuntament de Barcelona el castell de Montjuïc amb la condició de que es fes una fundació o un ens similar a la fundació per posar un castell, i llavors ell va cedir aquesta col·lecció, va vendre per una peseta aquesta col·lecció al castell de Montjuïc. Per una peseta, tota aquesta col·lecció, increïble. No? Bueno, no era una donació, va ser una venda. Sí, clar. Amb tota la propietat, tot el títol jurídic que donava la propietat. Bueno, i això va estar a Montjuïc fins que es va tancar el Museu de Montjuïc. Llavors tot va venir per aquí, per al Castell de Sant Ferran, es va desmuntar tota col·lecció peça a peça i després van arribar també les vitrines, vam tenir d'arreglar les vitrines perquè en els transports s'hi havien trencat peus i trencat vidres i trencat coses, i llavors van trucar una altra vegada als que havien desmuntat la col·lecció perquè la muntés una altra vegada. Va estar aquí quasi de 2 a 3 setmanes muntant, perquè quan la van desmuntar van completar-la en els dibuixos i dels plànols i en les fotografies i demés. I en cada capseta plena de figuretes anaven aquestes coses. Després, seguint la informació prèvia que hi havien tret de Montjuïc, es va muntar tot això. I més cosetes, són curiositats des del punt de vista, diguem, de fora. Sí. Tot això pot ser fins i tot de cares historiador, per exemple, o investigador, estudiar de quina manera es formava. Sí, bueno, serveix per això, vull dir que és molt real la formació. De tota manera, això ja es troba en llibres de l'època en què ve el dibuix de com havia de ser. Sí, però impossible que una divisió com aquesta en un llibre ni en el que sigui. Bueno, sí, per cada reglament de cavalleria parlaven de com es formaven les unitats de cavalleria. El reglament d'infanteria parlava de com eren les formacions de fusiler o com aquesta molt curiosa d'una secció de ciclistes, que normalment eren, a part dels cavalls, era el mitjà més ràpid per anar d'una banda a una altra per portar la bicicleta aquesta, la informació o les ordres o la que sigui. Va haver una època, abans del 30, que la bicicleta va estar molt de moda i es va utilitzar inclús abans en la Guerra Mundial, en la Primera Guerra Mundial, la bicicleta. Espanya va tenir un moment fins a 3 regiments ciclistes. 3 regiments d'infanteria ciclistes. No és tan fàcil dir-ho. Que era el mitjà de moure's per terrenys, no només caminant, perquè llavors ningú pensava que els camions podrien arribar a motoritzar volums tan grans de gent. Anem... És increïble la quantitat de gent, d'una divisió sencera, no? Sí, una divisió d'infanteria. Vale. Primer tot és infanteria, després arriben unitats d'artilleria, d'enginyer i tota la logística que porta de trens i de més. La divisió d'infanteria tenia alguna unitat de cavalleria, però no tenia... Hi havia divisions de cavalleria. Sí, curiosíssim. Una cosa, podem aprofitar que passem per aquí per parlar d'aquest... Sí, aquest canó i el que tenim una mica més enllà són canons construïts en el segle XVIII, construïts a Barcelona, com he dit abans. Aquest és del calibre més gros que hi havia en aquella època, que li deien de 24 pulgades, i l'altre és de 16, que és el calibre una mica més baix. Tot això anava sobre una fusta de fusta, com un carro de fusta, que era per moure'l endavant i enrere. I m'imagino que tot això i l'altre costat era el que pujava
la inclinació... Bueno, no, la inclinació... Això era l'eix de gir. Sí. La inclinació es donava aquest sentit, aixecant, i la manera d'aixecar era baixant la part de darrere i llavors pujava el tubo. Calculaven el disparo del canó amb una paràbola... Sí, però en aquella època encara el tir és molt rasant. L'angle aquest és molt petit i l'angle aquest és nul. No, clar, no es podia moure això. Tenies de moure tot el carro per moure també l'eix de tir. Que és el que vam parlar un dia Estàvem allà a Santa Bàrbara. Sí, en Santa Bàrbara, quan estàvem en les canoneres. Que tenia aquell petit angle i era el que servia per moure una mica aquell canó. Correcte. No és... Ja després, a mitjà del segle XIX, és quan ja es fan aquelles esplanades noves, que hi havia una espècie de carro que girava entorn d'un eix determinat que ja estava a la punta del canó. I una simple curiositat, això a part d'artístic... Per pujar-lo, no. Això eren... Bueno, aquestes són artístiques. Sí, són artístiques. Però totes, al principi, els més rústics porten també aquestes... Però a mà? No, això es movia sempre a base d'unes cúrries i... Vale, perquè això és impossible. No. Ni diversos homes. No. Però aquest dibuix del delfí, perquè això són delfins, és molt propi dels canons de l'època. En canvi, trobes altres que és només una ansa. Bueno, dues anses. Vale, sí, curiosíssim.